sí que vull fer present és l'agraïment al nostre ajuntament, i a tot el veïnat que s'ha congregat així per acompanyar els músics de l'Empastre i a Forum Catarroja per tal de fer història, un dia músic. Fer història per una raó. Així, en esta casa, en este ambient, en este barri, es vaig estar la que seria pel temps la gran banda còmica més important del món, el nostre Empastre, l'Empastre de Catarroja. D'ací va eixir la famosa paraula, que no coneixia ningú, però que ells s'encarregaren de posar-la en el mapa, com s'ha dit, i de portar-la als dos hemisferis. D'ací va eixir una penya d'amics, amb unes famílies. En esta casa era una família sencera, pràcticament els 3 germans, i anem a fer un recordatori. Era Agustí, era Pepe i era Miguel, 3 germans, Jorge Requena. I així se congregaven els faves, se congregaven els botxes, se congregaven els tandero, i d'ací va eixir una idea, estrambòtica, però per aquella època una idea molt interessant, que era fer una penya. I aquesta penya, en aquell moment, necessitava algo per a fer una festa, i era un sant. I se'ls va ocorrir inventar-se, no inventar-se, sinó traure, agarrar un sant, Sant Crispí, i era el patró d'esta penya. I ahir se li van fer la festa. Sant Crispí després hem averiguat que és el patró dels sabaters. I de Catarroja, Preguntant per ahir, molts d'ells eren sabaters. Molts d'ells eren sabaters. I el senyor Agustí va ser l'encarregat de fer d'arquitecte, de moldejar el Sant Crispí. Una altra història va ser quan li presentaren al retorn, que li digueren, mire, a este sant anem a fer la festa, i el retorn crec que en una patata familiar, no sé. Però ells van fer la festa. Este grup de músics de les diferents bandes del poble van fer la festa, van fer una cabalgata, van fer una processó i van fer un concert per als carrers d'ací. El fus, la canya, el peix, per així. Varen fer, i això va ser el primer moment, on aquesta penya musical, que no sols era música, que també hi havia ballaors, cantaors, i es disfressaven. I com molt bé me dia Benja, la paraula empastre no sols és per escoltar el que feien, la música, sinó per la manera en què anaven. Anaven tots disfressats d'hora. I d'aquella manera, en pinolís de pallasso i en les sinaues d'aquella època. I diu que va començar a ploure, no, Benja? Va començar a ploure, i no sé on se rebutjaren. En cal barber, Castivales el barber, i diu, això sí que és un empastre. Bueno, doncs aquest empastre avui està el poble de Catarroja representats amb tots vosaltres, amb tots vostès, per a honrar la seva memòria col·locant aquesta cita, a la qual tindrem el gust i el plaer de donar-li a la fallera major infantil, Marta Bord, neta d'un dels músics de l'Empastre, que tindrà l'honor de fer la descoberta. Que tape, mira. Agarrarla de cara. Miguel, no puc. Vos cantem emocionats
cante me emociona. Y esta la fe especial, dedicar-les convidats i corporació que no té res a veure per anys. Els més majors se'n recorden que hi havia un carreronet, hi havia un fogó de pedra, que aquí estava escolàstica. La bona qüestió és que l'any 1933, en plena república, ja l'Ajuntament de Catarroja, l'alcalde era Alejandro Ribes Santa Creu, de la família de Ribes, els Carasses, crec, era el que, junt amb l'Ajuntament, decideix fer un homenatge a una agrupació bandística que feia sols 18 anys que havia nascut, perquè havia nascut en l'any 15 i això es produïa l'any 33. Sols 18 anys. Ja el poble de Catarroja s'ha donat compte que aquest grup de músics pesaven en el poble. Molt. Mireu si pesaven que estaven en París. Estaven actuant en París. Dies antes estaven per tota França actuant. Per tota la costa africana. I el poble de Catarroja, baix la direcció i la supervisió de l'Ajuntament, es dedica a un carrer. Este carrer, antigament era el carrer Vidal. El carrer Vidal, no sabem aquesta persona qui era, però el poble coneixia este carrer per la Comare, el carrer de la Comare, de la família de Montforte, que actuava en Tosabo de Comadrona per atendre les dones parteres. El poble el coneix, els batejava, tots els carrers es batejava. Cert curt era el poble que li diem pel seu nom. Ara venien comentant Jesús i jo que això era el carrer Major, i és el carrer de Cervantes, i el carrer Llarg, que és el carrer de José Serrano. Bueno, el poble és aixina, i és una riquea que tenim nosaltres. Este carrer sembla que en aquella època que tenia molta importància, per així anaven al secà, tota la zona del secà, per així s'anava al Val, al Càcer, a Picassent, per així a Torrent, que és una zona que comunicava, el centre del poble comunicava en tota aquesta part. I se li reconeix a l'empastre, titulant-lo i rotulant-lo este carrer amb el nom de la banda còmica l'empastre. Avui estem així nosaltres, per una raó, perquè 100 anys tarden en complir-se, 100 anys és molt important en la vida d'una agrupació que ha durat més de 85 anys, d'una agrupació que és part del nostre patrimoni. Per aquest motiu, la Fallera Major de Catarroja, Marta Poli, per favor, farà la descoberta d'aquesta placa que, juntament amb l'Ajuntament, hem posat així per a memòria del nostre patrimoni i orgull dels catarrojas. A tots aquests músics que han conformat aquesta agrupació bandística, el nostre president del fòrum, Vicent Diego, i el nostre alcalde, Jesús Monzó, oferiran la corona de lloret.
del Tall d'Empastradors, conjuntament amb l'Ajuntament, vol agrair-vos la vostra deferència per haver estat en companyia de nosaltres. Ha sigut una raó molt important per a realitzar-ho. Espero que se'n recordeu, perquè això és el motiu del detall que vos anem a fer. No té grans pretensions, és més recordatori que altra cosa, però suposa que després, al passar el temps, se'n recordareu de l'empastre. Tu, sobretot, Marta, bueno, sobretot tu, però Marta no tindrà un motiu més. Per això raó, ara el president i el senyor alcalde us faran entrega d'este recorregut. Una comissió d'un tall d'empastradors, la directiva del fòrum, la corporació municipal, els músics, hem creat els últims i vol dir que hem creat els millors. I com sempre, com a Juan ja l'heu sentit parlar molt, i com toca tancar l'acte, farà la cloenda el senyor alcalde. Jesús, quan vulguis. Bon dia a totes i tots. En primer lloc, vull agrair la presència dels fallers majors del nostre poble, Marta Pol i Marta Pol, perquè en una agenda tan complicada com és en plenes festes falleres, estar en este acte jo crec que és d'agraïment i d'un aplaudiment per part del poble de Catalunya. Als membres de la corporació també per estar ací, a totes les persones que heu fet possible que este centenari de la banda L'Empastre realment hagi tingut el prestigi que ha tingut. Abans estava parlant en Juan Artola, en Vicent, i què hem fet? I que hem fet moltes coses. La veritat és que hem aconseguit, ja ho vaig dir l'altre dia, que un llegat per a futures generacions. Per a que Marta, que està ací, però persones com Marta, se'n recorden que la banda L'Empastre ha tingut el nom de Catarroja per tot el món. I això és importantíssim. Hem fet un acte molt emblemàtic. Hem estat en el cor del nostre poble, que són el barri de les Barraques, i hem anat al carrer que té la banda L'Empastre. Per tant, hem deixat testimoni per al nostre futur de que realment el nostre poble té moltes coses bones i que la banda L'Empastre és una d'elles. Per tant, acabar en un xicotet, no sé, de boques, és una aportació humil que ha fet l'Ajuntament en la col·laboració amb Fòrum Catarroja i Tall d'Empastradors, però jo crec que va ser una cloenda lúdica i divertida a un acte, des de luego, important per al nostre poble. Moltes gràcies a tots i totes.